quina cosa més curta de dir, quina cosa més llarga de seguir, quin so vulgar i estrany, un camí. Quina sentida de pena i patir, quina promesa de calma i de guany, un camí. Els camins són l'engunya primera del rústec cor llunyà, que ni ell sabia el que era i per saber es posava a caminar. Camins, serps d'encantària que feu amable el peix del mort lliurat ell mateix, de la pròpia tristesa solitària. I vols cercar un altre somriure, un altre sang o un altre crit, i fins un altre món més ennegrit per poder viure. Si et volta la brossa inclement, si branca i punxa t'estalona, si la clavat i el pensament no saps on dona, poc trobaràs ni pèl ni glop, ni llum de cares vives. Se't tornaran de gerives fumades com les del llop. Però si enmig d'espessorall el pic rebel deixa la fúria i troba un gabinet com un mirall, fred i glaçat, dins la foscúria, i pots seguir-lo mansament, sense escoltar cap més música. Sentirà com el fum del pensament es va aclarint de mica en mica. Tu no saps el camí què significa? El camí significa humilitat. Vol dir un renunciament a fi de bé. Vol dir passar pel mateix arrecer que els altres han passat. Camí de la glòria, camí de la creu, camí que puja i baixa i cansa. On ens portes, camí? La teva fi no es veu. Si ens han posat l'esquella mansa, tu limites l'audàcia del peu amb l'espígol novell de l'esperança. Camí pelat i esqueixat, ple de vent dalt de la coma, camí de soledat. Tots els camins van a Roma. Tots els camins, ja ho sabem, tots els camins van a Roma, però no van a Betlem. Perquè a Roma hi ha de tot. Hi ha misèria i punyalades, i la púrpura i el llot, i les mitres consagrades. Perquè a Roma hi ha de tot. Cap a Roma pots anar amb plomall de capità i amb xiulet de bergandatge, amb crosa de pelegrí, o amb garrafa, o espasí. Tot és bo pel teu viatge. Pots triar-te tu el camí, pots triar-te el vent que es lloma, l'arada, la forca, el rem. Tots els camins van a Roma, però no van a Betlem. A Betlem ha nascut l'infant diví. Per anar a Betlem només hi ha un sol camí. L'àngel ha parlat, l'estrella ha anunciat, el gall ha cantat. Però el misteri és lluny encara. L'home ja sap la veritat. Més, on respira transparent i clara aquesta veritat? Què diu la terra avara i el gran silenci del país nevat? Entre els pastors de la cova hi ha un camí, el camí vell per la darrera nova. Només ell el pot escoltar cap a l'estable on geu la galta fina, que torna més clar i més blanc la farina. Però, per atrapar-lo, com es fa? El camí de Betlem, com s'endevina? Algun cop, caminant per les collades, aquells dies de fred, quan tot respira un aire de les gelades que s'adormen amb una fina castedat de gebre, i quan els ocells de la mateixa branca no s'atreveixen ni a cantar ni a moure's, quan despullat de la pintada angúnia, el vostre cor el ritme i escasseja, com si contés les perles del silenci i el bategar tranquil de la muntanya. No heu sentit aleshores que la terra era tota habitada per un somni? I caminant, no heu vist la senderola, el caminet guarnit amb herbes clares, amb pedra d'ull de serp verda de dolça i amb galcerans
xai agullat sobre l'espatlla del pastor més valent que fa de guia el camí de Betlem, l'únic, el vostre, aquell que cadascú porta a les venes, encara que no vulgui, no seria igual que aquell que viu a la muntanya, ensopegat només. Per què el silenci? Per què els ocells? Per què les herbes castes van agafar tots els colors d'un somni? No fa pas molt que per aquesta drecera ha passat un fuster de Natzaret que duia del consal una somera i dalt la bèstia, tremblant de fred, una noia com una primavera. Però el rastre la neu ja l'ha esborrat, la llengua humana els ha parlat. L'omblot de la somera s'esllavissa damunt del gel. Ningú els ha vist. Sols l'ull de bou, terrós i trist. Sols una llebre espantadissa. S'han aturat a un moret. S'han acostat i han vist com era la noia i el fuster de Natzaret i el pelatge cendrós de la somera. Com se troba el camí de Betlem? El camí de Betlem, qui l'endevina? Només una llebre, només un ocell han vist la Sagrada Família. La neu ha esborrat el pas, hi ha una lloba que xiscla, no hi fa res. No hi fa res, ja pot xisclar. No veus l'estrella com brilla, no veus els ulls dels pastors. La veritat és una brasa viva. La veritat que crema els pastors, la tenen en el nas i a les orelles, perdiguers estranys, tímids caçadors i mig germans dels xais i les ovelles. No pregunteu res, no digueu res, obriu els ulls immòbils i tranquils. Hi ha una estrella baixa com un cíclid cès. Seguiu el rastre, perdiguers humils. Seguiu el rastre de l'omblot, de la sandàlia del fuster, que la neu amagar-nos no pot al pas del perdiguer, del qui ajup les orelles com un gos i accepta el misteri sense dominar. Sense dubtar per res, i fos com fos, camina quan li van encaminar. Quan s'ha esbravat el pas dels rebelants i el cor de les mentides, quan només en els dits de les mans hi ha el pèl de les cadires i el tall del fred i la cremor de la gebrada i no hi resta senyal de ganivet ni gust de prena violada. Si ets net de cor, pastor mesquí, no t'has de perdre pel camí que et va guiant l'estrella cauta. No t'has de perdre, pastoret, anant a seguir el camí dret amb el sac de genecs i la flauta. Pastor dels meus somnis d'infant, de les meves tristeses de gran, pastor menut del meu pessebre. Tant és que fem com que no fem. Sempre es troba el camí de Betlem, encara que ens escanya la tenebra.
escorxat per l'estrella, tenim l'ànima nua de tota veritat. Ai, no és pas hora de compassió que escorcolli la sang impia. És l'hora del xisclet de l'alegria, o si voleu, és l'hora del perdó, de l'oblit de la carn i la cançó dintre la llum de l'estatlia. Perquè som criatures mortals, i si hem caigut 3 cops al dia, i si hem jurat en fals, encara ens queda al fons del fons l'entendriment per aquesta hora. No estan cremats tots els records. Encara hi ha el nervi que riu i el llavi esquerp es fa més viu mentre el rampell del mal recula i enmig la palla flamejant l'alè del bou i de la mula vomitegen la pell de l'infant. El llavi esquerp i el crit i el plor no han oblidat nostra cançó, que tot ho aviva i tot ho aclara, i es va sentint el tendre so de fa 1000 anys, de sempre i d'ara. Aquest so tan humil, tan de debò. Què li darem al noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? És l'alegria, la gran alegria de veure que encara tenim per consol la galta freda del noi que somia i el ritme d'aquesta cançó de bressol. És l'alegria de veure com passa la trista sentència del full consumit i el llavi que espera i desglaça el cos més aixarreït, de veure que tot ho engoleix la barcassa que mena a l'oblit, de veure que aquesta llampant caravana, on ploren i riuen 100.000 vanitats, de tant que demana, no troba paraules pels llavis pintats, de veure que hem anat adorats i que amb les ungles hem tocat l'arrel de tots els pecats daurats i el baf de les roses vives, i només havem sentit una mica més de peu al voltant de les gerives i en el fons del vi. És l'alegria, la gran alegria de poder escanyar amb les mans l'horrible sornegueria de tots els respectes humans, de sentir aquest xiscle nou de llengua de criatures, de ser igual que la mula i el bou, de ser fam com les figures, que no es mouen ni se'n van, ni els importa res de fora, perquè tenen al davant la pintura d'un infant que plora. De l'ànima descarnada. I només aquesta mica de cançó, aquesta música d'una verge i un infant i un fuster que la contempla, té la força enlluernant que no té tot l'or del temple. Té un sentit teri, pregon, que no té cap veu inflada, ni cap ciència del món, ni cap mitra encarcarada. I aquesta cançó només, estranya, anònima, lliure, s'enganxa al llavi després de tant dubtar i tant somriure. I ens dona un deliri foll, i sentim el cor com salta, i ens frega i ens fa doblegar el genoll, i ens humiteja la galta, sense saber per què. Aquest plor viu i serè, tot l'esperit ens amara, i anem reprenent el to, de fa 1000 anys, de sempre i d'ara. Què li darem en el noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? En quin llac de dona seria, en quin lloc de muntanya o del pla, aquesta tonada florida? Quina fou la primera que es trobà la blanca melodia, com una oreneta caçada amb la mà, sense escarperia? Quina dona del meu país amb un aire amorós i enyoradís, vestida de sarja i esclop, però amb una veu molt clara va cantar per primer cop la cançó del noi de la mare. Jo em penso que era de feixes foranes, d'aquelles que van dur l'arada al cull, avesava sentir les campanes una mica de lluny. Avesava sentir el cop que pega la destral que es musa el fil, i el cucut llaminer que gemega la segona quinzena de l'abril. Una planta de bona figura, una cavallera sense desgavell, i a la pell de la galta la pintura del préssec novell. 3 passades de verd de fageda i mantenien un to d'aigua als ulls. Per les coses dels altres, una pega, gens invejoses dels primers colors.
I aquesta dona del meu país, sense cap esperament, va trencar el seu viure gris amb les estrelles d'un enfrontament i es va lluitar pel pes i va tenir el seu fill sense cridar massa com les ovelles que no saben res d'aquell misteri tan estrany que els passa. I estava tan content del fill seu que per fer-lo somriure crida i malda i com si contemplés el fill de Déu se'l mirava adormit a la falda. I mentre que sospira, violenta, per la finestra guarnida de gel, va entrar una mena de losa lluenta que deuria venir del fons del cel. I la dona aguantà com fugia, la visió estranya, de pressa i corrents, i va sentir un gran rampell d'alegria que li cremava la blancor de les dents. I es va sentir la llengua baladera de flautes, de ferrets i cascavells, com si tingués al pit una pomera amb totes les branques guarnides d'ocells. I del desig de música fent tria, perquè té ganes de dir la millor, tot volcant a l'infant que dormia, li deuria sortir aquesta cançó. Què li darem en el noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? I mentre deia les dolces paraules, la cançó anava escampant-se pel món. La van apetre les fulles de menta i va enganxar-se al bec dels falciots. El campanar, les campanes movien poc a poquet el batall tremolós. Què li darem en el noi de la mare? Els grills s'uniquen damunt del rostoll i les aranyes, quan filen, la canten i les abelles ronzint sota el sol. Totes les dones amb fills a la falda, totes les dones la saben de cor. Va caminant i baixant de muntanya. La cançó arriba a la platja i al moll. Què li darem en el noi de la mare? Canta la vela, que empenya el xalot i el carp que cruix i l'arjau que grinyola i el fum de pipa que engega el patró. Quan ve Nadal, la cançó del miracle fa que tremoli l'esquena dels llocs. La volen dir i se'ls encalla la llengua. La volen dir. I el reboç ens fa pensar en unes ganes molt vives, ens fa pensar en un desig de debò, de donar coses al noi de la mare, coses que vinguin de dintre el cor, perquè si és llum i misteri que espanta, perquè si aguanta la bola del món, té la carn nua, ajaguda a la palla, i té les galtes mullades de plor, i vol sentir molt més a la vora, ben apretats al voltant dels pastors, i vol sentir a la pell les nostres ànimes com l'alè de la mula i el bou. Que no coneix d'on ve, ni on va, ni on para.
arrossegada pel corrent. Però Nadal ens ha pintat el rostre amb un vermell precís i decidit i ens dona un sentiment de llar, de sostre, de terra, de nissaga i d'esperit. I ens dona un punt d'humilitat de cendra per estimar un racó dintre l'espai i desperta en el cor aquell blau tendre que hem volgut escanyar i que no mor mai. Procurem ser una mica criatures amorosint el baladreig respòs i diguem glòria a Déu a les cultures amb aquell to que deien els pastors. I si tot l'any la mesquinesa ens vincula i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit fem el possible per ser uns homes de bona voluntat. pràcticament anònim fora del seu poble, que a principis d'aquest segle va ser molt conegut, va poder tota la pauta musical del seu poble. Diguem doncs que en Ramon Victori i Roní, conegut de Sant Julià Poble i Sala, o l'any de Sala, va néixer el 1868, va morir a l'edat de 70 anys, l'any 38, en plena Guerra Civil. Va ser un músic autodidacta que va composar obres corals, peces religioses, misses a 2 i 3 veus, amb un acompanyament orquestral. La seva exquisita inspiració compensava la manca de formació tècnica. Malauradament, només se'n conserven 3 obres per a quintet, 3 motets de 3 veus, i fiscori, que cada any es cantava o fins amb la pluja i el misteriós so del vent quan remou les branques. En aquesta barreja de sons, la seva ment profunda i creativa anava composant les melodies que ens porten fins a la dia d'avui. Diuen que havia vist molta gent, bastant dins, amb les mans plenes de resina. Quan hi venia tot plegat, alguna motivació, es feia la llibreta de fumar amb un paper, la llibreta de fumar amb les notes, que al vespre devia passar amb el paper pautat a casa seva. És un misteri com va aprendre el solfeig. I des que de molt jove coneixia tots els secrets del pentagrama. Quan va fer el servei militar destinat a Victòria, tocava el fiscori i fou anomenat músic major de la banda del seu regiment. Musicava uns poemes de Verdaguer, amb molt encert i delicadesa. Cada any estrenava una salve el mes de maig en honor a la Verge. Són famosos els seus minuets que es tocaven cada any a l'ofici de Pasqua Florida. Val a dir que de la seva extensa obra només queden les partitures que abans deia. El seu fill segon, el primer ja feia temps que es deia mort, va creure oportú fer reduir donació als frares Camils i Sant Tomàs, perquè mai es perdés i desapareixessin aquestes obres. I no va tenir en compte que un dia van desaparèixer tots els frares d'aquest llibre. O sigui que avui, doncs,